Bon Dia Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, bon dia, benvingudes i benvinguts un altre matí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona per compartir diferents aspectes de l'actualitat. Avui volem parlar d'educació, volem parlar de temes socials, volem parlar del concepte de mentoria a partir de l'associació Quilòmetre Zero, una entitat sense ànim de lucre, una entitat de voluntariat d'aquí, de Tarragona, que torna a fer una crida precisament a la participació de la gent, al voluntariat, per tirar endavant el projecte Rossinyol. Ara en parlarem, ara us explicarem en què consisteix aquest projecte en Rossinyol. Dos tècnics del projecte, dos tècnics de l'associació de l'entitat ens acompanyen avui, que són el Llorenç Vinya. Llorenç, molt bon dia. Hola, bon dia. I la Alba Monclús. Alba, bon dia. Hola, bon dia. Doncs si us sembla, per situar-nos, expliquem Quilòmetre Zero com a associació i projecte de Rossinyol. Què és? Què sou? Bé, Quilòmetre Zero com a entitat som una entitat d'iniciativa social sense ànim de lucre i de voluntariat que vam néixer a l'any 2013 amb la idea de contribuir en millorar les condicions de vida de la població del nostre territori i especialment dels nens, nenes, infants i joves. Uh-huh. I en aquesta idea, gràcies pues, a la implicació i a les fundadores de quatre dones de la ciutat que provenien de diferents àmbits professionals, van decidir engegar aquest projecte. El projecte Rossinyol. Bueno, l'entitat i després hem anat desenvolupant diferents projectes i el Rossinyol és un dels que fa més temps que desenvolupem. Molt bé. Des de l'any 14. Alba, explica'ns doncs una mica en què consisteix el projecte Rossinyol. Sí, és dels primers, com deia Llorenç, que va impulsar l'entitat. És un projecte que pretén acompanyar infants i joves que provenen de diferents contextos socioeducatius i socioeconòmics i que ho fa a través del voluntariat, de mentors i mentores que de forma voluntària ofereixen el seu temps per acompanyar a aquests infants en activitats sobretot lligades a l'àmbit del lleure i a l'àmbit cultural, en aquesta idea de poder generar oportunitats per tothom. Com us arriben? Primer, els infants. Bé, treballem amb les escoles del municipi de Tarragona, però ja no només, perquè hem arribat a nous municipis d'actuació. Llavors treballem amb els equips educatius de les escoles col·laboradores i bueno, treballem conjuntament per la selecció d'aquests infants que participen en el projecte. Quin perfil tenen aquests nens i nenes? En el projecte Rossinyol és un perfil que enfatitzem a sisè. Volem incidir a sisè de primària i primer d'ESO, val? Incidint en aquesta transició educativa. I són nens i nenes que poden ser d'origen immigrant, però també autòctons i que es troben pues, en situació de vulnerabilitat social, no? I que necessitin i que els equips educatius observin que els hi puguin haver este referent positiu que proporciona el projecte. Aquest mentor o mentora. Així us arriben els infants i els mentors mentores, és a dir, els voluntaris que ajuden aquests nens i nenes, com us arriben? Arribem a aquests estudiants, futurs mentors i mentores, a través de crides, sobretot focalitzades a la Universitat Rovira i Virgili, a la UOC, i també als instituts que ofereixen cicles formatius de grau superior. Llavors, bueno, és anar picant pedra, no? També del boca a orella, de com cada any hi participen molts de voluntaris també, no? Pues se va sentint a parlar del projecte i és així com aconseguim, no, el gruix de voluntariat que necessitem en cada edició. Quin és el perfil precisament doncs d'aquests voluntaris que reclameu per acompanyar aquests nens i nenes? Han de ser persones entre 18 i 35 anys que estiguen cursant estudis universitaris o algun cicle formatiu de grau superior o que hagin acabat aquests estudis recentment, que tinguin disponibilitat d'una tarda a la setmana, una tarda a la setmana flexible, durant tot un curs escolar per fer aquestes trobades en els infants participants i que tingui ganes, que tingui motivació i bàsicament això. I per què han de ser, Llorenç, per què busqueu aquesta franja d'edat i que estiguin també estudiant a la universitat o un cicle formatiu o ho hagin fet fa poc? Per què us centreu en aquesta franja? Sí, cal dir que aquest projecte és un projecte que no ens hem inventat nosaltres, és un projecte que té una llarga trajectòria europea i que va néixer a la Universitat de Malmö, a Suècia.
Llavors, l'origen i el sentit, no, de poder treballar amb voluntariat universitari ja ve des de llavors, no, amb la idea de connectar la comunitat universitària amb aquells alumnes de primària nouvinguts, no? I per tant crear la idea del projecte, no, és crear este diàleg entre grups, no, i esta interacció que d'una altra manera difícilment, no, es produiria. El que demaneu als voluntaris és una tarda a la setmana, una estona d'una tarda a la setmana. Per fer què? 2-3 hores, els hi diem, com a orientació, tot i que depèn també de l'activitat que fan aquella tarda, i la idea és poder descobrir recursos que ofereix el territori, participar, no, d'activitats culturals que es programen a la ciutat, poder donar un tomb, poder anar al cinema, és a dir, fer activitats que generen una miqueta este vincle de confiança, este vincle afectiu, no? I perquè lo important al final, més enllà de l'activitat que fan, no, és que es vagin agafant, no, com a referents, i que este infant pugui agafar la figura del mentor com un referent positiu que vagi incorporant al llarg del projecte dins del seu cercle. I vosaltres, com a tècnics del projecte, els dieu què han de fer? O d'alguna manera la parella formada per l'infant i pel mentor o mentora tenen plena autonomia per decidir què fan cada setmana quan es troben? Sí, l'equip tècnic fa propostes, els apropa una miqueta a l'agenda i els hi recomana activitats, però sempre és la parella la que de forma conjunta acaba decidint quina activitat fa, també perquè aquesta activitat no vagi més relacionada en les necessitats específiques i també en els interessos compartits, així que al final acaben sent ells els que ho decideixen, i al final són ells també els que més se coneixen, no? O sigui que també té sentit que tinguin, no, com esta capacitat de decisió. Clar, perquè per l'experiència d'anys anteriors, com funcionen normalment aquestes trobades? Què és el que es fa majoritàriament, pel que sabeu d'experiències anteriors? Sí, principalment són activitats en l'oci i el lleure. Per tant, bueno, són activitats que poden anar des d'anar al cinema, anar a la URB, no, a visitar el CRAI i a visitar les instal·lacions de la universitat, o anar a fer una visita al Port de Tarragona, no? Per tant, bueno, no es tracta de reforç escolar, per deixar-ho clar, no? També, si cal, sí. Se pot donar, no? Però no puntualment, no? L'objectiu final del projecte Rossinyol no és donar un suport escolar, sinó que és apropar el nen i la nena a la comunitat. Quants infants penseu tenir aquest curs dins del programa? Aquest curs preveiem una participació d'un centenar d'alumnes de primària. Per tant, necessitarem 100 voluntaris. Clar, feu aquesta crida ara especialment perquè m'imagino que comença el curs, no? I és el moment de fer-ho. Doncs feu la crida. Com, és a dir, la gent interessada, què ha de fer? Sí, ara estem en plena crida, així que és el moment d'apuntar-se, ja que la previsió és que a finals d'octubre, principis de novembre, puguem començar ja en el projecte, no, pròpiament dit, en les trobades de mentoria. Llavors, les persones que donen el perfil, que tinguin ganes de participar-hi, se poden inscriure a través de la pàgina web quilòmetrezero.cat. Trobaran el formulari d'inscripció i de seguida ens posarem en contacte amb ells per, bueno, per conèixer el perfil i per explicar-li una miqueta quin és el següent pas i que pugui passar a formar part de la família Rossinyol, que estan, a més creix, o sigui que portes totalment obertes per tothom qui estigui interessat. Doncs a través de la pàgina web trobaran tota la informació. La pandèmia, per cert, ha afectat el curs passat, per exemple, el projecte d'alguna manera, les relacions, les trobades entre els nens i els mentors? Sí, la veritat és que l'equip va haver de readaptar una mica, tenint en compte que la metodologia de la mentoria social, les trobades són en contacte, no? Són presencialment. Clar. I vam haver de, certament, pues, readaptar-ho a lo virtual i donar suport al voluntariat, també als infants i a les famílies, per poder donar continuïtat a les relacions. Ho ha complicat, m'imagino. Ho va complicar l'any passat. Ho va complicar, sí. Aquest any, però, ja preveieu fer-ho tal com estem, afortunadament. Exacte. La pandèmia, sí, ha millorat. Seguint no, el protocol i les mesures de seguretat, però... I el balanç que em feu, en fi, de com han funcionat aquests anys el projecte, n'esteu satisfets? Creieu que s'ha de canviar alguna cosa, potser respecte a edicions anteriors?
Sí, la veritat que quan acabem el curs, que sempre fem, no? l'avaluació de com ha anat el curs, sempre surten coses molt boniques. A més, veiem que hi ha parelles que a posteriori del projecte han continuat mantenint la relació, que això també ens fa molt contentes, no? Perquè veiem que realment este referent s'introduïix a la vida i moltes vegades té continuïtat d'una forma més informal. I crec que en les conseqüències que la pandèmia ha tingut a les nostres vides és més important que mai, per tant, genial que puguem ampliar parelles i jo crec que el Rossinyol continuï és una molt bona notícia per totes. Molt bé, doncs aquí queda aquesta crida al voluntariat per tirar endavant aquest projecte Rossinyol, un dels projectes més importants de l'associació Quilòmetre en Zero. Es tracta de buscar això, aquest perfil de joves d'entre 18 i 35 anys que estiguin estudiant en cursos universitaris o, en fi, graus de formació professional per acompanyar nens i nenes de Tarragona una tarda a la setmana fent activitats culturals i de lleure. Una iniciativa de l'associació Quilòmetre Zero que avui ens han explicat el Llorenç Vinya i l'Alba Monclús, tècnics del projecte Rossinyol. Moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé i a veure si trobem aviat aquests voluntaris. Gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. Gràcies al Llorenç i l'Alba, protagonistes avui d'aquest matí de dijous aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, el Bon Dia Tarragona.